Bueno, primer que tot, que donar les gràcies a l'Àngels perquè m'ha portat tres escrits i m'ha dit a mi quin m'agradaria més tenir. Com que jo també tinc gat, doncs aquest, he triat aquest i he triat bé perquè m'ha arribat al cor. Moltes gràcies, Àngels. Gràcies. Molt bé, bueno, això vaig a llegir l'editorial d'aquest mes, que és una editorial una mica trista. Per això, doncs, com que el Ramon diu avui no tindrem cap acudit, però com que ell n'ha dit un, doncs llavors jo dic, bueno, doncs jo també diré un altre, però en realitat no és un editorial, més que res per trencar una mica, perquè el que ve a continuació de l'editorial és bastant trist, lamentable, i és, però bueno, que s'ha de recordar. Aleshores, així, trenquem una mica. Una endevinalla, que aquí hi ha molta gent, sobretot l'Isabel, que les endevinalles les sap tot. Una endevinalla, política. Diu, bueno, un cognom que fa honor, diguéssim, al seu cognom, valgui la redundància. S'arrima a qualsevol, sobretot el PP. Qui seria? Com es diria? Inés Arrimadas. Inés Arrimadas, molt bé, s'han adelantat. Com es diu, Angelina? Molt bé, t'has adelantat, eh? No sé, t'hi sabeu, t'han passat al davant. Molt bé, una política que s'arrima a qui pot, sobretot el PP. Inés Arrimadas. Molt bé, bueno, doncs ara sí que ens posem una mica seriosos, perquè ara vaig llegir l'editorial d'aquest mes, que es diu 2020, 75 anys de l'alliberació del camp de concentració i extermini de Auschwitz-Birkenau. El 27 de gener de 1945, l'exèrcit soviètic va alliberar els presos que hi havia als camps de concentració i extermini de Auschwitz-Birkenau. L'alliberament va ser també el descobriment de la fàbrica de metà que havia dissenyat el Tercer Reich, presidit, com tots sabeu, per Adolf Hitler, encara que no va ser l'únic. Per defensa dels jueus i tota mena d'opositors, allà van morir més d'un milió de persones en cambres de gas, per la invenció i per tortures. És la gran vergonya del segle XX. 75 anys després, continua la memòria. És el 27 de gener de 1945, el Tercer Reich, presidit per Adolf Hitler, s'està enfonsant davant de l'avanç de l'exèrcit italià. Al territori ocupat de Polònia, uns soldats de l'exèrcit roig soviètic es dirigeixen cap a un lloc de què no tenen informació ni idea que existeix. Anatoli Shapiro, un oficial, és el primer d'arribar i obre una bretxa. La seva primera visió són unes persones que no semblen éssers humans. Llueixen terrible. Són purs ossos. Quan entra amb els seus companys, només veuen munts de sabates, persones en condicions infrahumanes, cadàvers a la terra, nens atemorits que criden «No sóc jueu, no sóc jueu, eh?» i una pudor en l'ambient insuportable. Shapiro, l'oficial, va explicar en una entrevista abans de morir l'any 2005 a Nova York al Daily News, un dels periòdics més importants dels Estats Units, que tenien una missió que complir: alliberar els 1.000 presos que hi havia en aquell moment en el més letal dels camps d'extermini de l'Alemanya nazi, Auschwitz-Birkenau, on van ser assassinades entre 1941 i 1945 més d'un milió de persones, conegut com l'Holocaust. Els alliberadors començava el compromís amb la memòria, de la qual, en paraules d'Angela Merkel, primera ministra alemanya, és la gran vergonya del segle XX. L'Ateneu de Tarragona va tenir oportunitat de visitar i resar també per les ànimes d'aquestes víctimes als camps de Auschwitz-Birkenau dins del tercer viatge cultural de l'Ateneu de Tarragona l'any 2013. Moltes gràcies.
Molt bé. Història trista, però història. Història. Oh, sí.